Veient la documentació, resulta sorprenent veure com l'administració li ha llevat la sanció de 60.000 euros al falconer del castell de Peníscola i de l'aeroport de Castelló, a pesar de que està continuant les activitats de manera irregular i justament seria que perdona la sanció dies abans de que hagi estat imputat per la Guàrdia Civil en greus delictes de contraband, d'espècies protegides i falsificació de documents i certificats, i si l'ha intervingut precisament 123 animals protegits. I ara sorprenent el convocar un concurs públic i assignar un contracte per 3 anys per més de 90 de 1.000 euros a l'any més IVA, com Falconet, per treballar espantant conills en un aeroport que no funcionava. Potser la comentada relació de l'empresari amb certes altres esferes del Partit Popular de la província donaria moltes pistes de per què este presumpte tracte de favor.